Precisament aquesta ha estat una de les comparses guanyadores, anomenada els Volats d'Altaga, que han guanyat en la categoria A. En la categoria B, la comparsa Pels Aires, del Ramat Trempat, s'ha endut també el primer premi. En total, 8 comparses han desfilat pels carrers del municipi, 20 disfresses de figures del Tetris o d'aviadors. Desenes de garriguencs de totes les edats no s'han volgut perdre la rua i han sortit al carrer disfressats, molts coincidint amb la disfressa que ha arrasat aquest any, la de la pel·lícula de la Guerra de les Galàxies.